Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, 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 que te gustan los veranos de Marbella. Macarena, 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 que te gusta la movida guerrillera. Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Sí, senyors. A continuació, prenen la paraula el president del comitè organitzador dels Jocs Olímpics. Hola, bon dia. Per primera vegada farem uns Jocs Olímpics virtuals, però no passa res perquè ho farem bé. Començarem amb la prova d'atletisme, fins a la prova de lluita lliure. A l'atletisme farem una cursa de velocitat, llançament de disc i llançament de javelina. Tots els esports olímpics en una edició única, única de veritat. Utilitzen l'última tecnologia. Vosaltres us pensàveu que als anys 80 utilitzaven les videojugades? Ha, ha, ha. No serà com ens esperàvem, però ho farem el millor possible. La pandèmia de la Covid-19 i les mesures de seguretat que la OMS, Organització Mundial de la Salut, ha posat per aquesta, no podem fer uns Jocs Olímpics tal com els coneixem. Tots sabem molt bé que uns Jocs Olímpics no es poden celebrar a la nova normalitat, ja que és un esdeveniment mundial i que es reuneixen milers de persones. Ara, a la fase 2, només es poden reunir fins a 2 persones, i això seria una molècula comparat amb 50.000 o més persones. Segurament són moltíssimes més de 50.000. Però de totes maneres farem uns grans Jocs Olímpics virtuals. Potser no arribem ni a la sala de les sabates d'uns Jocs Olímpics no virtuals, però valdrà la pena. El més important és passar-s'ho bé i participar. Estem molt currats i ho farem el millor possible! Estimats amics, recordeu el lema olímpic. Sitius, altius, fortius. La qual cosa en llatí significa més ràpid, més alt, més fort. A més, el més important als Jocs Olímpics no és guanyar, sinó participar. De la mateixa manera que a la vida, el més important no és el triomf, sinó la lluita. L'essencial no és haver-lo conquerit, sinó haver lluitat bé. Perquè aquest 2020 sí que hi haurà uns Jocs Olímpics, els més importants de la història. Els Jocs Olímpics virtuals de quart de primària del Nou Patufet tindran música, competicions, esportistes, però el més important serà que tindrà col·laboració i esforç, perquè seran els nostres Jocs Olímpics. I pel que és nostre, fem qualsevol cosa. Lluitarem pels Jocs Olímpics virtuals de quart de primària del Nou Patufet, perquè si alguna cosa s'ha de fer és lluitar pel que és nostre. Hi participarà gent de tot el món, des del mateix Usain Bolt fins a la mismíssima sirena de Badalona. Mireia Belmonte. Esperem que hi vingui molta més gent de la que hem anomenat i molt més. Des dels 5 continents, Europa, Àsia, Àfrica, Oceania i Amèrica,
Aquests jocs ens ajudaran a conèixer-nos millor, per tenir més amics i per cuidar-nos molt millor entre nosaltres. Aquesta pandèmia ens ha ensenyat que els problemes del món són problemes de tothom. L'Ema Olímpica ja ha arribat. Per fi el nou Petofest. Ha sigut una flama molt esperada per tots. Després de molts esforços ho hem aconseguit, nois. Gràcies a tots vosaltres podem acollir els Jocs Olímpics. Aquests jocs no es veuran per la tele, però sí per YouTube. I es quedaran a les nostres memòries per sempre. Hi haurà música i espais d'inauguració i uns Jocs Olímpics virtuals mai vistos. Som únics, noi. Our dream is one, one that is true to come. Our dream is one.